Del 21 al 25 de juny, Festa Major a Sant Joan de Vilatorrada 2008. Dissabte 21 a les 7 de la tarda a la plaça Major, pregó de Festa Major amb Amparo Moreno. Dilluns 23 a les 12 de la nit, a la plaça Major, Vall de Revetlla obert a tothom amb l'orquestra Magnum. I dins els Vilatorrats 2008, també dilluns 23 a les 10 de la nit, cercatasques amb la xaranga Los Labradores. I a dos quarts d'una de la matinada, concert jove a Calgallifa amb les actuacions de Xalar 58, Rauxa i la Kinky Beat, amb entrada gratuïta. Dimarts 24, a dos quarts de 9 del vespre, a la plaça Major, concert de Festa Major amb l'orquestra Salvatana. A dos quarts d'11 de la nit, a l'escola Juncatella, Castell de Focs. I a partir de les 12, ball de Festa Major amb l'orquestra Salvatana. Dimecres 25, a les 10 de la nit, a la plaça Major, nit de màgia i humor, amb l'actuació del Maglari i el monologuista Dani Pérez. Del 21 al 25 de juny, Festa Major a Sant Joan de Vilatorrada 2008.